I Gandesa ha acollit este cap de setmana la 45a edició de les Jornades de Memòria Històrica organitzades per l'Associació d'Aviadors de la República, l'Ajuntament de Gandesa i el Centre d'Estudis de la Batalla de l'Ebre. Unes jornades que volen posar en valor i retre homenatge a les víctimes de la Batalla de l'Ebre i de la Guerra Civil Espanyola. Entre les ponències cal destacar la que parlava sobre la figura de Telvino Vega, sobre els avenços mèdics republicans, també sobre els fets de la Fatarella o sobre els metralleros de la Batalla de l'Ebre, entre altres. Igualment es va parlar sobre la figura de Francesc Bové Tarragó a la sala Adar del CEBE. Diumenge es van cloure les jornades amb l'homenatge anual a totes les víctimes de la Batalla de l'Ebre i de la Guerra Civil davant del Monument a la Pau i la Reconciliació a la Rambla de la Democràcia de Gandesa. Avui, aquest any, celebrem la 45a edició de les Jornades de la Memòria Històrica i hem aprofitat l'avinguda de que estava el pare abat de Montserrat per lligar una mica el que seria el nostre objectiu, que és, a part de recordar a totes les víctimes, a totes, i dic a totes sense distinció de bàndols, com em referia anteriorment, perquè no s'oblidi el seu sacrifici i no s'oblidi també el dolor que està representant el monument que van erigir els nostres antecessors. Estem aquí a dins de les jornades que té organitzades, que ha organitzat en aquest cas l'Associació d'Aviadors de la República, com fa tots els anys, tot aquest cap de setmana, ha organitzat aquestes jornades i a més el que és la frena de flors. Aprofitant la visita del pare abat avui aquí al municipi de Gandesa, doncs hem aprofitat de fer un petit discurs i unes paraules davant del monument. Des de l'any 78, tots els anys, s'han anat commemorant aquesta ofrena de flors a totes les víctimes de la Batalla de l'Ebre i també de la Guerra Civil, i sobretot per reivindicant el que és la pau, la concòrdia i la reconciliació, que són les tres paraules que estan al peu del monument i que malauradament avui encara hem de continuar pues, lluitant i defensant, i sobretot fer-ho en una veu ben alta i ben forta perquè el món se'n sentigui responsabilitzat d'aquesta pau.